Hola, bon dia. Aquí estem los jubilats i prejubilats d'Endesa, en Astorga. Ara són les 7 del matí aproximadament i avui és el quart dia i la tercera etapa que tenim que fer. La tercera etapa es trata d'Astorga fins a Foncebadón, no? Foncebadón, exactament. Tu mateix. Bé, res, nosaltres el que recomanem és que vingueu a Astorga perquè és un poblet molt maco i a més que podreu menjar tots els dolços que vulgueu, que us donaran forces suficients per tot el recorregut que després tindreu que fer, que és Foncebadón, que aquí, doncs bueno, 6 quilòmetres, doncs és pujada una miqueta forteta. Tots aquests dies ha sigut pla, bueno, aquesta serà la prova de foc. Foncebadón sembla ser que és un poble que està abandonat, només hi ha 2 albergues, i després, quan arribeu a Foncebadón, tindrem que tornar a Rabanal del Camino per a dormir. Del Pirineo de Lérida. Avellano. Bueno, ¿dónde está ese bar de ¿Qué es de Pablito? ¿De Pablito? ¿Qué Pablito? Uno que hay dando palos allá en... No. Ah, Lo bueno. traje yo de allí. Ah, bueno, es que hay uno allí saliendo de allí que regala palos, un tal Pablito, pero cuidado, que yo llevo 22 años, desde el 88, y ya traían palos. ¿Quién le dice? Un señor Pablito, uno viejo que va y corta y no les cobra nada.
allà amb el bastó, que venia bastons i ganivets. Li he comprat un ganivet i m'ha dit, aquest bastó ha baixat del Pirineu de Lleida. Dice, te l'ha regalado no sé qué. Digo, ¿qué coño me lo va a regalar? Lo he bajado yo de allí. Dice, ya estoy Avellano. Digo, claro. Ya está. Una ginesta florida. Son 5,7 kilómetros que aún nos queda de camino. Falta que me vas a sacar un ojo, coño. Me queda solamente uno, va. Y una pujada de collons. La pujadeta se les pot. D'aigua fa voltar el molí. Mira. Mira. Ja veus? Com fa voltar el molí? I on va l'aigua del molí ara? Què? Plou, caminant? Com caminais? Anda, cònsol, com plou, Està cantant el cucuc. Estem pujant aquí una pujada guapíssima cap al poble on acabarem l'etapa. I aquí se mos ha posat a ploure. Mos han fotut molls igual que gribes, però contents. Diu el Carles que això no és sèrio, I tu què dius? Això és sèrio? Un plaer aquí al mig del camí he trobat un esgronxador d'aquestos abans de pujar l'escala. Doncs fixa't tu, si l'agafes després les escales aquestes amb ímpetu.
Bueno, a l'equip de jubilats i prejubilats d'Endesa estem fent el Camí de Santiago. Avui és el quart dia i la tercera etapa. Llavors ja hem cobert l'objectiu d'avui, que és arribar a Fontcebadón. I hem sortit de Astorga. Què tal la primera part del recorregut? La primera part del recorregut ha estat molt bé perquè, a part de... ens hem desviat de la carretera nacional, hi havia un caminet de tot de terra i la veritat és que hi havia unes vistes meravelloses. I a més hem tingut una mica d'aigua, una mica de tot. Ha sigut perfecte, un viatge perfecte aquest. La segona part, com es diu el poble d'aquí baix? L'última part, els últims 6 quilòmetres han sigut una mica més durs perquè és tot pujada. A més, hem tingut pluja tot el camí, hem pogut posar-nos ja la capelina, que bueno, tots la portàvem a la motxilla, teníem ganes de posar-nos-la i avui per fi me l'hem pogut posar fins aquí a Fontcebadón i ja ho veieu, aquí estem gravant plovent. Ara no la portem, però bueno, ja ens estem mullant. Aviam, i quants quilòmetres hem fet i quantes hores hem estat? Hem fet 26 quilòmetres i hem estat 6 hores. Hem sortit a les 7:20 i acabem d'arribar ara a les 2 són ara, no? Les 2:40. Sí, 6 horetes. Bueno, doncs ara anem a fer un dinar, que ens l'hem guanyat, i per avui ja està bé. Gramenet TV, Camí de Santiago.